Jesús, en l'Evangeli d'avui, benvinguts a la secció Els laics parlen de l'Evangeli, ens diu que, tal com va passar en els dies de Noè, passaran els dies del fill de l'home. Menjaven i bevien, prenien muller i marit, fins al dia mateix que Noè va entrar a l'arca. Vingué el diluvi i tots van morir. Igualment va passar en els dies de Lot. Menjaven i bevien, compraven i venien, plantaven i construïen, però el dia que Lot sortí de Sodoma va ploure foc i sofre del cel i tots van morir. Així passarà també el dia que el fill de l'home es manifesti. Aquell dia el qui sigui al terrat que no baixi dintre de casa a endur-se allò que té, i el qui sigui al camp que no torni enrere. Recordeu-vos de la dona de Lot. Qui busqui conservar la vida la perdrà, però el qui la perdi la conservarà. Jo us dic que aquella nit n'hi haurà dos en un mateix llit. L'un serà pres i l'altre deixat. N'hi haurà dues molent juntes, l'una serà presa i l'altra deixada. Ells li preguntaren: on serà això, Senyor? Jesús els respongué: on hi ha el cadàver s'hi apleguen els moltos. Un llenguatge força apocalíptic, el d'aquest evangeli, que és una continuació dels evangelis que hem estat llegint, no? Veiem que gràcies a la creu, gràcies a aquesta superació de les tentacions, gràcies a aquesta confiança en Déu, gràcies a la misericòrdia de Déu per la humanitat, nosaltres tenim la sort de conèixer a través dels misteris que aquesta mort de Déu ultrapassa aquesta vida, supera la mort i ens condueix cap a un camí definitiu on estiguem podent lloar a Déu i podent sentir aquesta felicitat mancada de dolors. Aquesta vida és inevitable, la creu. I per tant, si tenim aquesta esperança en Déu, la creu la viurem d'una altra manera més cristiana, per tal que siguem també signe i puguem, sent signes, ajudar els altres també que poden veure en nosaltres un reflex de l'Evangeli. Per això demanem a Déu que ens ajudi a ser fidels i que en cas de, en moments donats, no ser-ho, sapiguem rectificar ràpidament mitjançant els sagraments. Gràcies per la vostra atenció i que passeu un molt bon dia.